sota la vela d'un camp de bohemis, en un camp de les foranies de la ciutat. De menut, mal coberta la gràcia nuesa d'Angeló amb unes pallaringues d'estofa llorda, feu ampla coneixença amb el fred i la gana, els cops i la mangia de la misèria. Corregué moltes llengües de camí a peu descalç i esmossar l'enginy, repetint a tall de bugiot ensinistrat, facècies i tramolles que els grans li ensenyaven per entabanar els mortals de bona fe i fer-los esquitxar els cèntims que els calien per a vi cada dia i per a pa dia per altre. Entorbadora promiscuitat d'edats i sexes amb els seus semblants i en fraternal connivència amb bèsties inferiors de tota mena, lliure l'instint en un ambient propici a tots els vicis i degeneracions, però lliure també en l'amplada dels horitzons, l'esguard coejós d'infinit i el cor assedegat d'aigües fresques i clares, arrossegar infectament la seva infància pels entorns del gran nucli. Al cap dels anys, molts anys, un dia, la claror del sol, que li queia al damunt mateix que una dutxa d'aigua bullenta, li acoloria suaument la pell revenyida d'home feble i mal menjat, i saltant-li de costella a costella, li ratllava d'ombres travesseres com regues d'una teulada, les magrícies del pit esquelètic, donant-li estranyes aparences de majestat romànica. Aquella mateixa claror, destriada en brins imperceptibles, semblava infiltrar-s'hi pels foradets de la closca i il·luminar vagament amb terboleses ignotes de grota submarina les pregoneses fins aleshores enterament fosques de son cervell.